Negre, el color del dol i de l'elegància, del carbó, del grafit, de l'èban i del fum. Negre és la foscor, el cafè sol, la lava quan és freda, els forats negres, l'humor negre, la novel·la negra, els cabells de la Rosalia i, per descomptat, l'ovella negra. I negre és també aquesta masia de Sant Joan d'Espí anomenada Can Negre. Però, paradoxes de la vida, és la casa dels mil colors. Can Negre és de tot menys negre. Aquest festival de color i creativitat és una masia del segle XVII. Però el 1914, el seu propietari, Pere Negre, fascinat per l'obra de l'arquitecte modernista Josep Maria Jujol, va decidir encarregar-li una reforma completa de la seva masia per convertir-la en una policromàtica casa d'estiueig. Ho deuria fer per treure-li ferro al seu cognom? L'arquitecte Josep Maria Jujol era col·laborador de Gaudí i havia participat en les seves obres més emblemàtiques. A Sant Joan d'Espí va reformar la casa de la seva estimada tieta, amiga de la senyora Negre. I quan el van conèixer, els senyors Negre van decidir que l'única cosa negra a les seves vides seria el seu cognom i que el color seria la fantasia d'una vella casa modernista. Jujol va donar ales a la seva delirant imaginació i va fer d'escultor, de dibuixant, de pintor, decorador, dissenyador i ceramista. Colors cridaners, formes ondulades, textures, dibuixos delirants i motius religiosos. Una creativitat desbordant i 15 anys de reforma van convertir la masia en la modernista Casa Negre. Voleu veure la vida de colors? Conèixer la casa de la fantasia? Sabeu com conjuguen arquitectura i màgia? Com es concep un museu, l'exposició del qual és el propi museu? Veniu al Centre Jujol Can Negre i viviu l'experiència del poder del color.